els moments en el moment just, els moments de la mirada, de la trobada, tal vegada reflexiva o latent, tal volta còmplice, tal volta esperada, moments íntims, introspectius i alhora comuns i universals, moments atemporals que conflueixen en les nostres mirades, vides, realitats o imaginacions, alegries o tristeses, quotidianes, humanes. Temps vertiginós que passa i alhora el temps dels eterns retorns. Les imatges, les mirades compartides, els moments en el moment just. Clic. Concentro l'atenció en allò que m'interessa, que m'impressiona. Obro la caixa fosca i capto la realitat del moment. Al març del 2022, el Sindicat de la Imatge ens vam engrescar per participar a l'any Francesc Català Roca. Vam presentar la nostra proposta a la Generalitat de Catalunya amb el nom Imatges des del Futur. Nostra perquè és un producte de tota l'organització de l'OPIF. Formar part de l'any Francesc Català Roca, el Sindicat de la Imatge ens permet fer-ne difusió de la seva obra. Amb la feina de l'afiliació, farem una exposició, un vídeo i una agenda on podran mostrar la reinterpretació de l'obra que va fer Francesc Català Roca. L'objectiu d'Imatges des del Futur és donar visibilitat als fotògrafs i les fotògrafes professionals que actualment formen part d'aquesta organització sindical i apropar-los al públic en general, a més d'homenatjar el fotògraf Francesc Català Roca, que va ser president honorífic als anys 80 del segle passat de l'Associació de Fotògrafs Professionals de Premsa i Mitjans de Comunicació de Catalunya, l'associació precursora de l'actual Sindicat de la Imatge UPIF. Este año, el 2022, se celebran 100 años del nacimiento de Francesc Català Roca. Laura Tarré, junto con sus herederos y la Generalitat de Catalunya, generan el Any Català Roca. El Sindicat de la Imatge, UPIF, nos unimos a este gran proyecto con la selección de 7 imágenes de las 25 imágenes que forman parte del Col·legi de Arquitectes. Y a través de esta selección intentamos abarcar todo el lenguaje fotográfico intentar representar en cada una de estas imágenes todas las disciplinas fotográficas que desarrolló Francesc Català Roca. Con estas 7 fotografías, lo que intentamos o lo que invitamos a la afiliación es que las utilicen para reinterpretar esas fotografías a través de su propio lenguaje fotográfico. Nos interesa saber qué es lo que las generaciones actuales fotográficas, qué nos pueden decir, cuál es su reinterpretación sobre lo que ocurría, sobre estas fotografías de Francesc Català Roca. Forma part del comitè de selecció de les fotografies d'Imatges des del Futur amb la Paulina Flores i amb el Lluís Salom. És un plaer per treballar amb ells, per enfrontar-nos a tot l'abast, a tota la col·lecció de fotografies que enviaran els afiliats i per prendre el pols a com la professió sap interpretar la figura d'un mestre tan important per la fotografia catalana i per la fotografia en general com és Francesc Català Roca. M'han encarregat la Generalitat de Catalunya el comissariat de l'any Català Roca. Què vol dir això? Sembla que és un fotògraf tan conegut i tan reconegut, no? És el nostre mestre de la fotografia, no només a Catalunya, sinó a Espanya, un dels arxius més importants. Quina és l'aportació que podem fer ara quan es fan 100 anys del seu naixement? Doncs jo crec que la meva missió, la meva responsabilitat és tornar a donar-li visibilitat, però no tan sols això, sinó tornar a fer-ho actual, a fer-ho comprensible, a fer-ho imprescindible també per entendre el que som nosaltres, de cara a les noves generacions, sobretot, que potser no el tenen tan a l'abast com nosaltres. Ara, mentre bussejo pel meu arxiu, intento xupar-me de l'estil de Català Roca i tornar a les sensacions que tenia durant l'aprenentatge de la fotografia. Dentro del Sindicato de la Imatge UPIF no solamente tenemos como objetivo el ayudar y defender los derechos de los trabajadores profesionales de la imagen.
Es decir, dentro de la UPIF, uno de los pilares importantes es visibilizar el trabajo de las personas afiliadas que forman parte de esta comunidad. Uno de estos pilares es la Agenda Tarahumara, que comienza en el 1995, y tenemos varios números dentro de la colección que son sobre temas colectivos, un tema en concreto. Por ejemplo, al Barcelona Dol, sobre los atentados terroristas en el 2017 en Barcelona. El último, Fotógrafas, Cero Fotógrafas, que es un trabajo coral sobre las personas afiliadas del sindicat. Y nosotros queremos abrir esta puerta o una de nuestros brazos o nuestras herramientas para visibilizar el trabajo de las personas afiliadas, y queremos trasladar y ser parte del proyecto de la Incatala Roca. A través de la Agenda de Alimacha también haremos una exposición. La intención es generar un proyecto de amplio espectro, que no solamente se quede en un documental o en una agenda o en una exposición. Doncs heu triat una foto molt interessant per definir el que és el Català Roca. Perquè és una foto que està a mig camí de moltes coses que ha fet ell. Per un costat, és una foto de reportatge. Tenim una activitat que és una acció. Però a l'altre costat és una fotografia d'aquelles, doncs, de reproducció, de representació de les arts plàstiques, però fonamentalment és un retrat. A Català Roca no se'l coneix com un retratista, perquè és sobretot un fotògraf de carrers, un fotògraf d'arquitectura, un fotògraf de paisatge, i els seus retrats sempre estan lligats a l'activitat humana. O sigui, a l'activitat no només de la persona a la que està retratant, sinó també del seu temps, no?, que l'envolta. En aquest cas tenim un retrat del Joan Miró, i el Joan Miró era un amic del Català Roca. I es van fer amics precisament degut a aquesta activitat de reporter que va tenir el Català Roca al seu costat. Va fotografiar no només la seva obra aïllada, sinó que va fotografiar la seva activitat com a artista mentre pintava aquella obra, i després també el va retratar. En aquest cas tenim una paradoxa, no? Perquè està fotografiant, o sigui, està fent un retrat del Miró, però l'està fent triant la llum menys adequada per fer un retrat, que és el contrallum. El Català Roca podríem dir que és un enamorat de la llum natural. En aquest cas tenim un focus artificial, però és un enamorat del contrallum. O sigui, és un fotògraf que fa servir el contrallum sempre per a potenciar les seves escenes, no? En el cas d'aquest retrat del Miró, ha esperat en el moment de la intimitat, ha esperat el moment de l'aïllament de l'artista enfront de la seva obra. Sembla que ell queda anul·lat com a artista en aquest contrallum, perquè, de fet, el contrallum és el recurs que converteix la forma en silueta, no? I es potencia el que seria el fons. I aquest fons el que tenim és l'obra. I, a més, és capaç de fer aquesta fusió entre la figura, que és en contrallum, però la reconeixem no per les formes, però la reconeixem per aquella obra que té al davant, i precisament fa la fusió del negre, de la silueta, amb aquell traç, no?, d'aquella línia que en aquest quadre, que a més és un quadre molt simbòlic, que el Miró va fer per un fet molt concret, no?, que va ser l'assassinat del Puig Antic. Veiem aquelles línies que surten del cos del fotògraf i que el converteixen com en un àngel, no? Semblen les ales d'un àngel. Tota aquesta sensibilitat, que no és casualitat, tota aquesta interpretació que jo faig la podria fer qualsevol, perquè l'havia fet ja el fotògraf. O sigui, el fotògraf, en el moment de disparar, estava pensant en tot això. El que passa és que nosaltres l'hem de descobrir. Francesc Català Roca era un gran editor de fotografies, i, evidentment, el que va fer va ser
pujar el nivell de la fotografia a la seva època a la premsa. Les seves fotografies són unes fotografies absolutament, sobretot en la seva faceta documental, absolutament adients per ser publicades en premsa. El que no estic d'acord és en que la fotografia no necessiti un context d'explicació. I en aquest cas, sí que poder, quan ja coneixes el context, com segurament en el seu cas passava, no cal una explicació suplementària. Però en general les fotografies de premsa no s'expliquen per si soles. I tant, la relació entre la paraula i el text és fonamental per generar un sentit complet, per generar un missatge comprensible. Les imatges són meravelloses per la seva capacitat emocional, motivadora, per la informació que donen en l'aspecte de veure, tenir una visió directa sobre la realitat, però no expliquen el context, no expliquen el trasfons. Tot això fa el text molt millor. Per tant, la unió de text i imatge és la unió més poderosa que pot donar a nivell de significació. La fotografia és una obra oberta. És a dir, no tenim una guia per part de l'autor que ens obligui a llegir o a entendre una cosa única. Si el fotògraf el que vol és que entenguem una cosa única, que normalment no ho fa, doncs llavors posaria un text com a peu de foto. La fotografia és una obra oberta i així ho pensava el Català Roca. El Català Roca pensava que era el lector el que havia de completar aquella obra, tancar-la segons la seva manera d'entendre i sobretot segons el seu temps, no? El seu temps contemporani, que és el que li marcarà per qüestió cultural, per qüestió d'educació, per qüestió d'interessos o d'idees estètiques, li marcarà el sentit d'aquella imatge. Situacions quotidianes que evoquen a Francesc Català Roca, mestre del documentalisme que, més enllà del seu llegat fotogràfic, va transmetre tota una filosofia. La funció d'un editor gràfic a un mitjà de comunicació és ni més ni menys que ser el responsable de la qualitat i de la qualitat de totes les imatges que es publiquen al mitjà. És el responsable de la qualitat visual d'un mitjà, no? Clar, això normalment s'aplica a la fotografia perquè és l'element fonamental, a part del text, a nivell informatiu dintre un mitjà. I les seves funcions són el coneixement de tot el que hi ha al voltant de la fotografia periodística en aquell moment, una gran agenda, encàrrecs, seguiment dels encàrrecs, selecció de les imatges, totes les converses amb els companys redactors i amb els companys dissenyadors per encaixar la imatge, per fer que la imatge tingui la potència més poderosa possible dintre de la pàgina. Aquesta és la funció d'un editor gràfic. En definitiva, responsabilitzar-se de la qualitat gràfica d'un mitjà determinat. Català Roca era un fotògraf eminentment professional. I això vol dir que la seva relació amb la tècnica era per tal de tenir aquest profit, no? Quan més adaptada estigués la tècnica als encàrrecs, doncs millor, no? En aquest sentit, arriba un moment que comença a fotografiar en color, igual que altres fotògrafs de l'època, perquè els encàrrecs ja venien de revistes il·lustrades o, per exemple, el fet més important va ser la seva col·laboració amb el Ministeri d'Informació i Turisme, que li demanava imatges, doncs, per exemple, de la platja o, per exemple, de la neu, per exemple, els paisatges, no? Que aquest component cromàtic, doncs, era essencial per tal de poder-se mostrar, no? A l'any 73, ell ja comença a fer declaracions de que abandona totalment el blanc i negre per tal de fer només en color. Clar, això sí que té un component també molt pràctic. La situació de fotografia blanc i negre i color obligava, doncs, a portar diferents càmeres i treballar en paral·lel, perquè sí que, de fet, els llibres, no totes les pàgines eren en color als anys 60. Hi havia la necessitat també de fotografiar en blanc i negre perquè havia pàgines en blanc i negre. Però
en el cas d'aquesta posició, no, cap al color com a eina ja exclusiva a partir dels anys 70, el que veiem és que la manera de fotografiar del català roca no canvia, o sigui, no es torna un fotògraf del color. Fa servir el color, però la seva relació amb la llum continua sent la mateixa. És a dir, la voluntat de fotografiar amb llums molt destacades i sobretot a contrallum, el que fa és contradir aquest cromatisme, no, del que ell parlava, que volia imposar a la fotografia. Deia que la fotografia estava malament dita blanc i negre, perquè la fotografia, de fet, tenia una, la fotografia que normalment ell havia fet fins al moment, tenia un component més de grisos que no del contrast de blanc i negre. I que en el moment en el que s'havia introduït ja el llenguatge del color, el públic en general podria entendre, no, que la fotografia no era en blanc i negre ni en grisos, sinó que era acromàtica, és a dir, que el que li faltava per completar-la era aquest cromatisme, aquest aspecte del color. Però nosaltres veiem les fotografies del català roca en color i si li traiem aquest component cromàtic ens tornaríem a trobar amb una fotografia pensada pel blanc i negre, pensada pel grafisme, pensada per la composició, pensada per tota una sèrie d'elements que són, i els entenem més, d'expressió absolutament deslligada del color. Si volgués una fotografia molt cromàtica, el que faria seria situar-se precisament amb el focus de llum al darrere per tal d'il·luminar els plans de color. Les fotografies aportades intenten ser fidels a aquesta proposta de reflectir uns moments de la vida social i quotidiana d'una gent en un espai i temps determinat, amb altres tècniques i temps. Pues igual que deia Francesc Catalarroca, actualment seguim estant maltractats. Igual que deia que si tallaven les fotos i pagaven poc, pues actualment estem a les mateixes. Han passat els anys i la fotografia no és química, sinó que és digital, però segueixen tallant les fotos, manipulant-les, sense el consentiment dels fotògrafs. I paguen poc, perquè seguim cobrant molt poc pels serveis prestats. Contractes que són abusius, condicions abusives, vull dir que seguim igual que estàvem anys enrere. La fotografia, català roca ja deia que tenia un tracte, estava molt maltractada als mitjans. I la cosa curiosa és que hi va haver un moment que va semblar que podríem pujar aquesta qualitat, els anys de la transició, nous models de premsa, redissenys, etc. No ha sigut així. Continuem tenint una fotografia, una imatge molt maltractada. Segurament perquè la publicitat té un pes tan important dintre els mitjans, és la font fonamental de financiació, que absorbeix tota la capacitat de qualitat gràfica. És a dir, d'alguna manera, mentre la imatge publicitària ha anat pujant la seva qualitat i la seva eficàcia, les redaccions s'han anat responsables redaccionals, amb una molt baixa cultura visual en general, han anat reduint la capacitat i la influència de la imatge representativa, de qualitat, periodística, significativa realment, no? I això segurament ha sigut per això, segurament perquè d'una manera implícita la potència de la publicitat no ha deixat que la imatge periodística sigui més poderosa. Es dona el cas curiós de que, per exemple, diaris com La Vanguardia, per exemple, que feien unes publicacions magnífiques amb les portades de Hugo Garabado als anys 20, als anys 30, tot això ha desaparegut, és una cultura que ha desaparegut absolutament, no? Donar-li aquesta
qualitat de missatge important a la fotografia periodística és algo que està en hores molt baixes. Sí, el Francesc Català-Roca feia aquesta fotografia, que era la fotografia de carrer, que en aquell moment tenia espai per poder-se distribuir en els mitjans de comunicació, però actualment no. Actualment el fotògraf de premsa cada vegada està n'hi ha menys i en canvi s'ha de fer una fotografia més d'autor on la gent busca els seus canals de distribució. Observo les fotos de Català-Roca. Línies, contrallums, detalls que trenquen els estàndards de la composició ideal per transformar-los en una altra cosa, una cosa intangible que les fa especials. Es verdad que la fotografía tiene un punto muy importante de oficio, porque es una cuestión muy mecánica, es una cuestión de técnica, hay que poder controlar todos los aspectos de luz, objetivos, diafragmas, hay un montón de situaciones que tenemos que controlar como fotógrafos y fotógrafas, y que creo que está muy cercano al oficio, algo mecánico. Pero es verdad que en el momento en el que uno olvida de cierta manera toda esta información y la trasladas a un lenguaje fotográfico propio, cuando tu fotografía, en lugar de solo transmitir una información, transmite una emoción, o que distintas personas puedan tener o puedan entender de tu fotografía distintas cosas, eso ya lo convierte en arte. Cuando tú trasladas emociones y distintos significados, eso ya creo que tiene la categoría artística. Incluso la fotografía documental, el día de hoy, es considerada, algunos autores y autoras son considerados artistas, generan emociones, generan cambios, generan otras perspectivas. Francesc Català-Roca és mestre, sens dubte, de Xavier Miserachs, de Colita, d'Oriol Maspons, i té una influència també sobre altres de l'època, amb Assaig. Ell va una mica davant de tots ells. No vol dir això que Miserachs o Maspons depenguin absolutament en la seva elaboració dels seus estils i de la seva forma de treballar de la influència Català-Roca. Hi havia altres moltes influències, entre altres les pròpies que estava rebent també el mateix Català-Roca. Però és evident que ell va un passet per davant, a nivell, sobretot a nivell temporal. No? I com les seves referències eren molt bones, perquè tenia, ja ho hem dit, la influència de la seva família, el seu pare, d'haver consultat llibres de fotografia de les vanguardies artístiques des de ben jove, com coneixia l'obra de Man Ray o d'altres pols, tal, com coneixia també com es veu a la seva obra. A la seva obra està claríssim la influència enorme que tenen la nova visió de Moholy-Nagy, tota la fotografia de ruptura del pla directe, del pla d'ombligo que es deia, del típic de la Rolling, les fotografies sempre fetes des d'un metre i mig d'alçada. Ell posa la càmera, sempre es veu a la seva obra, hi ha una reiteració en posar la càmera en picat, en contrapicat. I tot això és cultura fotogràfica rebuda i adquirida a partir de llibres, a partir del coneixement d'autors. I aquí la seva família segurament és fonamental, no? Haver-li ficat aquest, el gusanillo aquest, no? D'haver-se deixat influir i d'haver après els recursos estilístics i les maneres de trencar els discursos tradicionals fotogràfics a partir d'aquestes influències. Català-Roca sempre deia que havia estat un fotògraf que havia pres per si mateix la professió, que no havia tingut escola, que era autodidacta. Però si mirem la seva formació, la seva escola va ser casa seva. El seu pare, Pere Català Pic, era una persona molt, molt curiosa, amb molts estímuls cap a la cultura. Ell havia fet tota una investigació sobre la psicologia i la relació que podria tenir amb la pràctica de la publicitat, de la fotografia de publicitat. Això li va portar, doncs, a estudiar i a mirar les fotografies que apareixien en les revistes estrangeres. Un dels seus referents va ser Man Ray, un altre va ser Rodchenko, tota la fotografia constructivista americana, russa,
I amb aquesta, amb aquest caldo de cultiu, no? Ell el que li va donar al seu fill era una mirada crítica, no? Cap a la fotografia i sobretot cap a la possibilitat d'expressar-se mitjançant les imatges des del punt de vista de la comunicació. Però aquesta no va ser únicament la seva escola, o sigui, el que seria el cartellisme del seu pare, la publicitat que va fer el Català Pic, no? Des de la seva empresa, sinó que també quan va començar a treballar a la comissariat de propaganda de la Generalitat de Catalunya durant el temps de guerra, allà és on anaven, on estaven, sovintejaven, no, al laboratori els grans fotògrafs reporters que llavors estaven assajant el que era la fotografia de guerra per primera vegada a Europa. Com, per exemple, Robert Capa, Gerda Taro i Seymour, Chim. El Català Roca, que era un nen llavors de 13-14 anys, era l'encarregat de fer les planxes de contacte dels negatius d'aquests fotògrafs. O sigui que la primera persona que havia vist aquelles imatges, no, per primera vegada, era el Català Roca. Ell tenia d'entrada aquella percepció de la guerra, la notícia, no, de la guerra, d'aquells fets tan greus, però també estava veient-los a través d'una mirada especial, d'un posicionament com a fotògrafs, que eren uns fotògrafs de tanta qualitat i amb tanta opinió en la mirada com podrien ser aquests tres que finalment van tenir el nom de Capa, perquè moltes de les fotografies que es van publicar en aquell moment eren de qualsevol d'aquests tres, perquè el Capa que coneixem ara era el Friedman, no? que era la parella de la Guerra de Taro. Després d'aquest fet, nosaltres podem relacionar el Català Roca amb molts dels fotògrafs de la fotografia que entenem com a humanista d'aquell període de postguerra, no? La seva mirada, ell sempre va dir que havia estat molt relacionada amb els fotògrafs que es van aplegar al voltant del projecte de Family of Man. Nosaltres veiem el projecte de Family of Man i tenim una sensació com de continuïtat entre una fotografia i una altra que apareix allà, des de fotografies molt antigues, no? Gairebé del segle XIX, i fotografies absolutament contemporànies del moment, dels anys 50. Però el que tenim allà també és una mirada d'un comissari, no? Edward Steisen estava fent una tria que estava relacionant a tots aquells fotògrafs. Però el que sí que tenim un pes és d'aquella fotografia que el que vol és restituir d'alguna manera la importància de l'ésser humà i de la seva vida i de la seva quotidianitat en la fotografia. A finales de los años 50 aparece un fotógrafo que tuvo una innegable influencia en mí. Se trata de Irving Penn, al que no he tenido la suerte de conocer personalmente, pero sí a su obra. Enseguida vi que se trataba de un profesional, término que para algunos es más bien despectivo, porque tiene connotaciones de vicios y defectos repetitivos, y es posible que haya un fondo de verdad. Pero todo ello cambia cuando se puede decir un gran profesional, porque todas las limitaciones y obligaciones provocarán que la fuerza de creación salga con mayor ímpetu. El Català Roca no va tenir una influència d'aquests fotògrafs, o sigui, no va aprendre d'ells, perquè, de fet, a Espanya havia un bloqueig internacional i no entraven ni publicacions, per suposat, no entrava premsa estrangera, i aquesta mena d'influència, no? D'informació sobre la fotografia d'aquell moment no la tenia. Però sí que en el moment que la va conèixer va sentir com aquesta connexió
la qüestió més estètica o la qüestió més conceptual, no? Del que era estar al costat del poble, d'estar al costat de la vida quotidiana, no? No una mirada des de dalt o una mirada obeint el que serien les indicacions, no, del poder, sinó una mirada més al costat de les persones. I en aquest sentit, doncs, el personatge que més li va influir o que més, amb el qual més es va identificar, perquè no va ser una influència, va ser Henri Cartier-Bresson. Però Henri Cartier-Bresson, durant aquella època, va ser el farus també de molts altres fotògrafs, no? Podríem dir que és el que condensa tota aquesta filosofia de la fotografia espontània, de la fotografia que no està preparada, de la fotografia que té una connexió amb el cor, que obeeix a tota una sèrie d'emocions, no? Del fotògraf que reacciona davant de la realitat, no per teoria, sinó per la pròpia vitalitat. I aquí tenim, doncs, molts noms que podrien relacionar-se amb el català Roca, com per exemple Robert Doisneau, per exemple la Sabine Weiss, o Isis, Brassai, tants d'aquests noms importants de la fotografia internacional que hauríem d'assimilar amb la mateixa importància a un Francesc Català Roca, encara que és un fotògraf que pensem que només és nostre, no? L'obra de Català Roca es fonamenta en el seu control de la llum, la geometria, les línies i, ocasionalment, d'uns elements incongruents que enriqueixen el seu significat. No resulta fàcil trobar vincles clars entre la seva obra i la d'un servidor, ja que ens separen més de mig segle de grans canvis socials, estètics i fotogràfics. El nombre de fotògrafs i fotògrafes participants han estat 30. El comitè seleccionador ha visualitzat les imatges rebudes per tal de triar les fotografies que generin una narrativa visual efectiva per a un projecte tan plural com aquest. S'han seleccionat 135 fotografies que dialoguen de tu a tu amb Català Roca. Esta reinterpretación de las obras es muy interesante, sobre todo de la mano de, digamos, que somos, ¿no?, sus nietos, sus, ¿no? Yo podría ser su nieta y los hijos y sus nietos. ¿Cómo reinterpretamos su trabajo a través de nuestro propio lenguaje fotográfico?
La nostra mirada és com l'instint de les tortugues. Sap cap a on s'ha de moure per arribar al mar. I Francesc Català Roca, com tots els grans referents de la fotografia, sempre serà una brúixola.